L'Anna era ucraïnesa. Era pèl roja i tenia els ulls verds. El que més li agradava era la natura i els animals i, en el seu temps lliure, gaudia de valent pintant quadres. Però tenia una discapacitat. Li costava la comunicació amb els altres, encara que l'escola la tractava bé. Un dia, mentre l'Anna sortia de l'escola rient amb la seva amiga, de sobte va escoltar un bombardeig a l'altra punta de l'escola. Bum! Bum! I es va encendiar l'escola. Es va espantar tant que va sortir corrents cap a casa sense dir res a la seva amiga. Quan va arribar a casa, va trobar la seva mare recollint-ho tot. La mare li va dir molt accelerada. Ens hem d'anar perquè hi ha una guerra amb el faratge i amb aquestes condicions no podem estar aquí més temps. Agafa tot el que vulguis endur. L'Anna va agafar tot allò que no volia deixar, però va haver de deixar unes coses i es va posar molt trista. El viatge va durar 3 hores i finalment van arribar a Catalunya. Uns dies després d'arribar a Catalunya, una família de Tarragona els va acollir a casa seva i pocs dies després l'Anna va començar a anar a l'escola. El primer dia, l'Anna es va quedar bocabadada quan va veure l'escola. Era molt bonica. Els mestres la van acollir amb molt d'afecte. En canvi, tots els seus companys de l'Anna se'n van allunyar a l'instant perquè la veien molt estranya. Quan tots els alumnes van entrar a l'aula i la mestra va començar a presentar l'Anna, els nens i nenes van començar a riure sota el nas. Li feia tanta vergonya que li va demanar a la nova mestra si es podia saltar la presentació. A l'hora del pati, esmorzava sola i mirava com tothom jugava i s'ho passava d'allò més bé. Quan s'adonava que eren observats, la miraven amb mala cara. Un dia nuvolat, a l'hora del pati, un nen va tirar la pilota a la cara de l'Anna expressament. Aquell nen era conegut per tothom com el més prepotent. L'Anna reprimia les seves llàgrimes i tenia un ús a la gola. Tots els nens i nenes del pati es van girar a mirar-la i després es van posar a riure. Quan a l'hora del pati es va acabar, va pensar a explicar-s'ho tot a la mestra. Per fi, es van acabar totes les classes del dia. L'Anna va sortir de l'escola i se'n va anar corrents cap a casa perquè no la veies ningú. Quan hi va arribar, l'Anna va deixar la motxilla a la seva habitació i va baixar al menjador. La seva mare va notar a l'instant que l'Anna no estava bé i li va preguntar com li havia anat el dia. L'Anna no li volia explicar. Passaven els mesos i l'Anna continuava sola, fins que un dia aquell mateix nen que li va tirar la pilota, en Marc, va apropar-se a ella amb la seva colla amenaçadora i va començar a riure's d'ella i fer-li burla. L'Anna se sentia molt patida davant d'aquells nens que li feien assetjament, però no podia fer-hi res. De sobte, la mestra els va veure i va córrer a aturar-los. Després, la Clara, la mestra, va parlar amb l'Anna i ella li va explicar el que li estava passant. Quan l'endemà va arribar a l'escola, va pensar que estaria sola tot el dia fins a arribar a casa, com sempre. Però quan va entrar a la classe i es va asseure al seu seient de sempre, va entrar una nena de la seva classe i es va asseure amb ella. La va saludar i van començar a parlar fins que va arribar a la mesa, que es va sorprendre molt quan va veure que l'Anna havia aconseguit una amiga i ja no estava sola. En lloc de seure sola, va anar a jugar amb les nenes de la seva classe i per primera vegada, des que va venir a Catalunya, es va sentir feliç per tornar a viure la vida que sempre havia tingut. Després es van unir més nens i nenes de la classe a ser amics de l'Anna. I quan el Marc venia a buscar a la seva colla, s'hi negaven i li deien que deixés de fer aquell tipus de coses.